Aquí. Ahí està, Refils! Agatza'm aquí, vinga, i ben recte, vale? Si arriba a venir un cotxe ara em mato, diu. Ara sí que si arriba a venir un cotxe em mato. Crec que ja us ho puc dir. Sí, ara ja és moment de dir-vos-ho. Per què no podré venir històries en un futur proper? Vinga, hasta luego! Bon dia. Ja a punt per començar la quarta etapa. He dormit aquí, he dormit de collons. Em feia molta falta descansar bé. Ja tinc la moto gairebé carregada. Anem a veure. Però la putada és que no ha plogut, però hi ha tanta humitat que està tot xop. Posa la càmera aquí, perquè és una vista que m'agrada molt i els altres dies encara no els havia posat. Ben xop està tot. Però bueno, arrenquem, Mira aquell lloc per arrencar. Tot i això tornaré a Lluarca per arrencar el track que tenia fet, perquè crec que hi ha una carretera espectacular allà i no me'l vull perdre per cap manera, vale? Vinga, xau. Encetem el dia amb un bon esmorzar, ja que estava pagat. Ara no havia vist mai en ma vida potets de pa amb tomaca i de crema de pernil ibèric. Hola a tots, què tal i com esteu? Molt bé? Segur que sí? Doncs jo també aquí, Refi Rider. I com podeu veure ja estic arrencant a la quarta etapa, que en teoria serà el tercer vídeo d'aquesta gran ruta pel nord d'Espanya. Deixo ja l'hotel de Semillón, el nuevo Semillón, amb aquestes vistes tan espectaculars. Amb això que no em... Hòstia. Hasta luego. Amb això que no és un orrio, sinó que és un... pa no sé què. Una panera, eso, una panera. Que la diferència entre els orris i les paneres són les puntes que hi ha a dalt. És la diferència més significativa. Hi ha dues, doncs és una panera. Si n'hi hagués un, és un orrio. A part que les paneres en teoria són per una mica, gent una mica més pudent, però no de pudor, sinó de poder. Bé, doncs me'n torno a Lluarca perquè hi ha una carretera que no em vull perdre per res del món. Que avui ens acompanyarà un bon dia, tot i que potser farà núvol, i quasi que ho prefereixo. Les carreteres d'Estoril són espectaculars, Em direu, qui collons ve aquesta carretera i com està de ben cuidada. És que mireu, per quin lloc estic passant i quin asfalt que hi ha! És a dir, un asfalt moll i que em dóna més seguretat que l'asfalt sec de moltes carreteres catalanes. Mira, sí, és preciós. Jo crec que el fons de Windows el van treure d'aquí. Mireu allà. No em digueu que no és el fons de Windows. O allò, tot. Bueno, mentre arribem al tros de carretera que m'interessa, us explico més coses de les que m'ha explicat el José, ¿vale? José, un saludo. Ha sido un placer estar aquí contigo. De verdad me he sentido muy acogido y que sabes un montón de cosas. José no us imaginaríeu mai el tipus de tio que és. Un tio gran, se'l veu pagesot i diríeu... no pas a saber gaires coses, collons si en sap de coses. A primera vista, diríeu que no. I m'ha explicat això, la diferència entre un orrio i un... no em torna a sortir el nom, hòstia. I una panera, això. Serveixen pel mateix. Hi ha unes coses que els distingeixen, per tant, heu de saber dir orrio o panera, depèn del moment que sigui. I què és el que us distingeix? Ja us he explicat que si té, ja em va dir el José, això, diu, si tiene dos puntas, seguro que es una panera, y si tiene una punta, seguro que es un orrio. Ahora, los orrios acostumbran a ser de cuatro patas, ¿vale? Això tiene 6 patas, per tant, això és una panera, segurament, però podria ser que no. Per saber-ho del cert has de mirar les puntes. Normalment els orrios tenen 4 pates i les paneres en tenen 6 u 8, ¿vale? 6 o 8 potes. A part, diu, normalment, quan tu puges un orrio ja entres directament a dins i la panera normalment no té per què ser sempre així, però normalment té com un passadís per fora, val? I això és la meva classe magistral d'orrios i paneres. Em pensava que eren només típics de Galícia i es veu que aquí a Astúries també n'hi ha. Doncs bueno, ara que ja estic a Lluarca, o Luarca, agafeu com vulgueu, podem començar, i crec que és just aquí, la meva ruta per Astúries fins a arribar a Cantàbria ja.
Vale, ok. Doncs vinga, cap aquí. Bueno, quan arribem a les carreteres bones, us aviso. Toma, llocs més bonics. Yeah, mireu que bonic això. Això és un pont del ferrocarrils de la Generalitat Gijón-Ferrol. I estic passant per la Nacional 634 una altra vegada. Això és la Nacional 634 una altra vegada? Sí. Que guai. I pinta molt bé aquest tros. Ja ho veureu. És un enllaç que estic fent, que vaig descobrir jo per anar a buscar... A prop d'on he dormit, però des d'una altra banda, des d'una altra vessant de la muntanya, una carretereta de les que explica el senyor Pedro Pardo, que no me'n recordo per què era maca, però bueno, sí, perquè hi havia el puerto de Somiedo, o el no sé què de Somiedo, o alguna cosa així. Per tant, vaig a buscar aquella carretereta, vale? Aviam què tal. De moment pinta pintoresca. I comencen les carreteres entretingudes. Bueno, ara que la carretera s'estava posant emocionant, pum, camionaco. Ai, és maco, aquests boscos. Quins boscassos. Gairebé són boscos infinits, això, Tot el que veieu és bosc, muntanya i bosc. Mireu, ara sí, sembla que m'entremet de curves així entremaliades. Oh, quin bosc, quina oloreta més bona, Déu meu! Oi! Quin bosc més maco! Oh yeah, baby! Oh yeah, baby! Oh yeah, baby! Mira aquí davant, quines curves que venen, Déu meu! Aquesta ja s'ha de fer a poc a poc, perquè estem a les rúbies. I les morenes? On estan les morenes? Sisplau, rei, quin mal gust que tens fent acudits. Avui ja no m'estic preocupant de maletes ni de res. Si em perdo una ja la perdré, ja la trobarem, tu. Bueno, estic anant a un dels llocs més bonics que he vist fins ara, Molt bonic, Del Monte es diu el puesto, com el cognom de la meva mare. I de la meva àvia. Espectacular. El poble en si, good, vale. O bueno, potser més bé vosaltres ara des d'aquesta perspectiva. Bé, però el lloc és preciós. AS227, aquesta? També pinta bé la carretera. Més recta, no tan espectacular com la 19, però també he tingut algun tram així una mica divertidet a darrere. I ara aquí començarem l'ascens al Puerto de Somiedo. Que estic volant per aquí, no us sembla? I estic volant, estic tombat. És que quines curves, quina carretera més bonica, més ben mantinguda. Déu meu.
I tot al voltant d'aquesta carretera és preciós. Estic desitjant ja veure el Porto de Somiedo, aviam on està. Estona que trigaré a pujar, perquè de moment estic baixant, bàsicament. Aviam què tal. De cop la suspensió es porta millor, el matí es porta millor, la moto es porta millor. Per què? Doncs perquè l'asfalt és collonut. I sí que noto algun rebot, però hi ha un moment ja que deixes de fixar-t'hi i saps que la moto s'ho menja. I crec que aquests pneumàtics necessitaven que els escalfés bé de les bandes per anar-se arrodonint una miqueta. I ara la cosa està una mica millor. Ossos, atenció, ossos. No cérvols, no, ossos. Això em recorda salvar les distàncies, perquè està bastant més angost d'això, la pujada del Pedraforca. La pujada de Saldes, diguem, des del Collet. Carretereta preciosa, Déu meu! Uau! Que bonic tot això, Déu meu! Si passen, sí que passen, sí. Uau! Ui, que cau aigua d'aquí. Gràcies per no mullar-me. M'encanta arribar a aquests puestos i trobar-me això. Sí, sí, sí! De moment, Astúries guanya per golejada a Galícia, Sí, Finisterre, molt maco. I Catedral de Santiago també preciosa. I tinc molt bon record de com vaig fer el camí de Santiago de veure coses boniques. Però és que això és... Mira. Uau, ho veieu, no? Sí. Pola de Somiedo. No, aquí hi haurà benzina. Mireu que és maco això, nens. Sona un soroll raro aquí? Tot bé, no, aquesta moto, per això? De moment, tot bé? És una passada. Està aguantant el que no està escrit, Que és una moto pensada per això, però venint d'on ve, que aquests dies he tingut algun problemilla, doncs estic molt content. Va, estic subjectant la càmera amb una cosa gens rígida que és la bossa. Però està ben aguantada, Ai, ara sí, sortim d'aquí, de la Puebla de Somiedo, el que sigui, no sé què és exactament, però ens n'anem ja a pujar al Puerto. Si em demaneu, si em feu triar entre muntanya i platja, us contestaré 10.000 milions de vegades i 10.000 milions de vegades més si fa falta, sempre muntanya, sempre muntanya. Direu, això la platja no ho té. El mar és maco, i veure la immensitat del mar és preciós, però mireu, Déu meu. Ara és el moment de sincerar-me amb vosaltres. M'estava fent por que l'únic que tingués guai del meu viatge fos anar a fer picos d'Europa i haver passat abans per Finisterre. I pensava, perquè és que l'estona de Galícia sí, va una estoneta que dius, vinga, va. Però va ser un... Vols dir com estàs fent bé, rei?
Vols dir que potser aquest llibre parla de carreteres emblemàtiques que tu no saps valorar o no valores de la mateixa manera o que no... Jo què sé, saps? Ja... Perquè a mi el que m'agrada és això. Jo sóc feliç als Pirineus. I em feia por, Però bueno, no, crec que ho estic fent molt bé. Ara ja se m'ha passat aquest punt de dir merda, no l'he estat encertant amb el viatge. És que... Sí senyor. Uf. Si arriba a venir un cotxe ara em mato, tio. Ara sí que si arriba a venir un cotxe em mato. Uf. Aquí l'he cagat molt fort, No me l'esperava gens aquesta curva així, gens ni mica. Mira, sort, tu. Aquí hagués pogut ser el moment de parir-me mal. Hola, vedells, hola, vaques. Hola. Ui, un vedell aquí. No, tranquils. No vinc a fer res a ningú. Em fotré del de tot. I així menys gent em podrà arrencar. Què us sembla? Aquí. A Pañós, Refi Rider, Puerta de Sant Viedo, 1486. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, Sí, senyor. Papers no els llanceu. Papers els foteu a la butxaca i els guardeu amb una bossa o alguna cosa i els llançareu quan toqui. Aquí no. Oye, ¿voy bien, papotes? ¿Voy bien, papotes o no? Venga, hasta luego. Iapa. Ja m'he enganxat amb un port emblemàtic, un dels cromos de Refi Rider. En portos, més de 50. I n'he enganxat dos, una Finisterra i una aquí. Mireu que poble es diu Meroy Lerlin. D'aquí surten els mobles. Molt bé, Astúries, de veritat. Molt feliç m'estàs fent. Està valent molt la pena viatjar per aquí, moltíssim. Vale, m'acaba de dir que he entrat a la Junta de Castella i León, per tant això és Castella i León. Just m'ha anat a ficar un enganxina de Refi Rider a Astúries. És a dir, a no ser que sigui que em diguin el contrari, el següent port que faci potser és de Castella i León i no d'Astúries. I demà farem Cantàbria, tots els picos d'Europa i tot això. Que maco una altra vegada, Déu meu, que maco tot. Ara estic fent un tros d'autopista d'enllaç per agafar l'última carretera, que serà... em portarà fins a Potes. Ai, Déu! Un Audi que fa estona que anàvem els dos a la mateixa velocitat bastant guai, de com m'adalanta i es deixa adelantar i m'ensenya les seves coses i em diu «Tienes les llaves?» i ja ho he entès. Les coses al top case, no és la primera vegada que les hi porto, però és que anava molt al fondo i fa molta estona que les hi porto. Aquestes coses són molt ben parides i el top case també, o jo tinc una flor al cul molt grossa, res de tangues, que la flor al cul amb un tangue s'espatlla. Em sap molt greu, però avui dino McDonald's. No eren unes bones vacances sense un dia de McDonald's, i és avui el dia. Me'n vinc aquí, foto un McAuto o un McDonald's ràpid. S'ha tancat? No. No, però hi ha poca gent. Vale, faig un McDonald's ràpid. Hola a tots, què tal i com esteu? Molt bé? Sou així? Doncs jo també, aquí a Refi Rider, i sé que avui us decepcionaré molt. Després de fotre'm cada dia una delicatessen culinària de cada un dels llocs on estava, avui toca... Ho veieu o no? McDonald's, ho sento. Res, estic a punt d'arribar, bueno, a punt d'arribar no, em queden 200 quilòmetres per arribar a Potes, que és el punt final de l'etapa avui. Arribaré allà a les 5 de la tarda, 5 i pico. Que vagi bé, xau, xau, fins després.
Seguim una altra vegada, després de dinar i la parada que hem fet, seguim fent un altre tros de Nexe d'Unió per la Nacional 634. L'hem vist molt aquesta Nacional, Ja em deia jo que estàvem aquí per algun motiu. I és que aquí a Can Gasoní s'agafa la ruta del Sella, que em portarà fins a Rianyo, lloc espectacular, ja veureu, tota la ruta es veu que és espectacular. Hi ha com unes gorges, diguem, o no sé com en diríem nosaltres. Gorges, no, també? I llavors ho agafarem, ho encarrem amb el Puerto de San Glorio. Allà a Rianyo agafarem Puerto de San Glorio amunt i no arribarem a Panes, que ara estava ratllat perquè deia, però si posa que arriba a Panes, no. Ens quedarem una miqueta abans i farem Potes, però bueno, és igual. El Puerto de San Glorio és superfamós i el anem a fer, clar que sí. No podíem marxar d'Astúries sense fer la ruta del Sella i el Puerto de San Glorio. I hi havia una ruta que em pensava que era la que fam, que era de los Picos d'Europa 1, però no, perquè demà en farem dues parts dels Picos d'Europa. Per tant, tranquils i tranquils, ens queden 2 hores i 40 minuts de moto, 121 quilòmetres, però que seran espectaculars. No, el següent. Espero poder-ho gravar tot. És tard per començar una ruta així, però... Escolta'm, no tindrem gaires oportunitats més de venir a Astúries, almenys en un futur proper. Aviam, si comença la temporada, això, són el 15 de setembre, i aquest ja és el tercer vídeo, perquè el primer serà l'anada fins a Finisterre, el segon és Galícia i el tercer és Astúries, crec que ja us ho puc dir. Sí, ara ja és moment de dir-vos-ho. Per què no podré venir a Astúries en un futur proper? Almenys en moto. Perquè espero el segon cadallet de la camada Camps o de la camada Rayfields. Estem esperant amb la meva dona el segon cadallet de la camada Rayfields. Hay que ver, menudo lío. Sí, gràcies, encara no sé què és, a hores d'ara encara no sé què és. No sabem si serà nen o nena, però serà molt benvingut i serà molt estimat. I sé que hi haurà molt poca moto durant bastant temps. Llavors potser no hi haurà ni setena temporada de Refi Raider després dels vídeos de les vacances. Ja ho veurem. Espero poder-me escapar una mica de tant en tant, però crec que serà una temporada light com la de fa 2 temporades, doncs crec que serà una temporada light. Però bueno, que és per un bon motiu, que és per una bona causa. I quin millor lloc per explicar-vos-ho que aquí, a Astúries. Res, que sóc feliç, que volia compartir-ho amb tots vosaltres, això. Va, cap a la ruta del Sella, tu. Ja ho sé, és una putada perquè he hagut de fer moltes estones de carreteres d'Unió, però aviam, és el que estava reflexionant fa una estona jo sol, dins del meu cervell, ara us ho puc transmetre, que és que vinc a fer carreteres famoses o conegudes o recomanades en un lloc que hi estic de pas un dia, en una comunitat autònoma que hi estic de pas un dia. Vinc a fer les més importants i totes les altres no les puc fer. Necessitaria unes vacances molt més llargues, passar-me 15 dies o 3 setmanes corrent pel nord d'Europa i tot i això encara no les podria veure totes les bones. Ja sé que vosaltres me'n podríeu recomanar moltes i cadascú per sort ha fet un trajecte diferent o algunes carreteres han sigut comunes però les han agafat d'una altra manera. Llavors, gaudiu d'aquestes vistes, apunteu-vos-les si no ho heu fet mai i si voleu fer el vostre propi viatge el dia que vingueu aquí, feu-lo també, si segur que l'encertareu. La qüestió és buscar al mapa carreteres que no siguin rectes. Astúries, per exemple, és maco tot arreu. La part que he vist de Galícia, bueno, hi ha hagut trossets millors i trossets pitjors. Però també és un aprenentatge el fet de no saber viatjar i de cop dir, ara ja sé cap on vull anar i cap on no vull anar. Oh, molt bona aquestes muntanyes també, Sí, la carretera ja s'està tancant, està fent estreteta i això és el que ens agrada als motoristes. Veieu? Vinga, va! Que m'hagi desbarallat amb els cotxes per poder tenir una mica d'espai, això és el que m'agrada. I mira que ara vaig amb malatotes, Uita que bé, tu! Ja vaig veient els desfiladeros cada vegada més emprenyats i més pedregosos, Aquesta part és més verdeta. Bueno, us deixo una estoneta, vale? Disfruteu del paisatge.
Parque Nacional Picos Europa. Vinga, va, parem i fiquem aquí una... Que bé que n'hi ha, no hi ha algun que conegui aquí o què? Si el fico amunt... Ja amb Refi Rider... Que es vegi... Que no es pugui agafar gaire fàcilment... Ahí està, Refils! Però és que, nen, quina carretereta, sisplau. Com no has d'anar a Genova per aquesta carretera? Ara suposo que després de 8,3 quilòmetres s'escalmarà. Bueno, potser si arribo a Rianyo la cosa encara és més espectacular. Vinga, vámonos! Va, tenim un adhesiu a Galícia, un adhesiu a Castella i Lleó, un adhesiu a Astúries. Ara hauríem de tenir una Cantàbria, no? És que allò que és espectacular, Mireu, mireu per on passem ara. No em diguis que passem per sota d'això. No, quasi, És que ha sigut espectacular. Com un túnel natural, saps? Bé, ja tinc aquí el porto del Pontón, que també és famós. Ja tinc el cromo posat aquí. Jo estic aquí al mig. Vaig a dir més posar-los tort. I he que posar-ho a l'altra cara, també. Vale? I l'altre ben amunt, perquè la gent no hi arribi, sabeu? I no els puguin treure i durin molts anys, que en teoria em vaig gastar la plata amb aquest tipus de paper. I a part que hi ha una bombolla... És igual. Aguantarà, vale? Puerto del Pontón. Vinga, va, a per més. Bueno, no cal que entri a Rianyo, tot que pinta que serà un poble molt bonic. Mireu quin entorn més bonic, Déu meu. Està gravant o què? Sí, està gravant, perfecte. És molt maco Rianyo, aquell cara d'aquí enmig, aquest poble. Està genial. Vinga, va, 21 quilòmetres i estem a Puerto Sant Glorio, va. Come take my hand and walk there with me. I know a place where we can be free. There is a light. Nacional 621. Guiding your way, helping you through. And shadows and gloom are all that you see. We'll find a place where we can be free. From the mountain top down to the... Que guai això també, Uau! Vinga, Puerto de Sant Glorio ja, Ja estem fent la pujadeta ara. I aquest lloc era espectacular. Puerto de Sant Glorio. Va, hem enganxat els adhesius que toquen. Tenim espai aquí o què?
Què et sembla aquí? Vinga, i ben recte, vale? Quan dic ben recte, vull dir ben recte, rei. Vaig per sobre meu. I ja està. L'altra banda també li posarem, no? A sobre en cromos, per tant. I res, Fit Rider passa per aquí dalt. Yeah! El Porto de Sant Glòria, 1.609 metres. Déu-n'hi-do, està bon això, I no us sembla? Collado de la Llesba. Què? Pugem o què? I aquí som? Sí o no? Anem a provar què passa. Vam vindre de 4 quilòmetres, 2 amunt i 2 avall. A no ser que siguin d'off-road, que llavors ens ho plantegem. Vinga, va, cap a la moto. Anava a dir que potser havíem enganxat una cosa a Cantàbria, però no, perquè a Porto de Sant Glòria, per poc, en casa que Castella i Lleó. Veieu? Anem aviam aquí, aquest puesto, ja en si la carretera és bona, i aquest collado hi punjarem una cosa, és a dir, aquests camins extras, si són de 4 quilòmetres i prou, sempre poden portar coses bones. Potser dius, no, és que t'has embarrancat 60 quilòmetres. Bé, potser no calia, però 2 anades i 2 de tornada, o 3 anades i 3 de tornada, és que des d'aquí no m'hi veig bé. Home, queden 27 quilòmetres. Si ja hi soc. Mira, ja aquí que hi ha. Pues val la pena, no? Què us sembla? Mola, pujar aquí dalt, sí, no? Sí que mola, sí? ¡Vamos, niño! ¡Vamos, niño! Mireu! Mireu! Hello? Buenas. Did you go up there? And how about the view? View? Okay, so I will go up there. Thank you. Mira que semblen les vistes aquí. Sort que he pujat, espectacular. Ara ja he buscat aquí el càmping La Biorna. Com teoria és on no m'han contestat encara, però on he demanat d'aviam si tenien lloc per mi per dormir, per muntar la tenda de campanya, i ens anirem directe cap allà. I si no, ja buscarem altres llocs, però de bones a primeres provarem aquest, que em va agradar. Gravarem aquest trosset sense àudio, ja ho sabeu, perquè se sent com el cul aquest micròfon d'aquesta càmera aquí, però va molt bé, dona un POV molt guai, un point of view, i com que m'he quedat sense bateria a l'altra, doncs tenim aquesta, punto. Cantàbria infinita! Ja hem posat un cromo Cantàbria per si de cas, però segurament en posarem més. Mirador del Corzo. Aquí hi ha, bueno, sí, hi ha foto del Corzo, no?
Bueno, si queréis os la hago yo. Adeu. Preciós el que he visitat avui, preciós, de veritat. Quina jornada més ben aprofitada, Déu meu.